Molt bona tarda, el saludem des del Pavelló Municipal d'Esports, on en pocs minuts començarà el partit entre el Club Bàsquet Calella i l'Associació Esportiva Minguella, un partit que correspon a la 8a jornada de Lliga. Abans que comenci aquest partit, però, recordem què van fer els dos conjunts la setmana passada. Els homes de Paco García van jugar contra un equip també de Badalona, en aquell cas contra el Círcul Catòlic de Badalona, i que va guanyar còmodament els calellencs de 10 punts, 62 a 72. Per la seva banda, el Minguella es va enfrontar al Gramenet, que va perdre 47 a 56. Per tant, els calellencs ara mateix els trobem en quarta posició amb 5 victòries i 2 derrotes, mentre que els badalonins els trobem en 8a posició amb 3 partits guanyats i 4 de perduts. Doncs així estan les coses pel que fa a aquests dos conjunts de tercera catalana de bàsquet. Aquí al pavelló està tot a punt perquè comenci aquest partit. Per tant, en poc més de 50 segons començarà aquest partit, els dos entrenadors fent les últimes xerrades, les últimes tàctiques per tal d'intentar guanyar aquest partit. Pel que fa al Club Bàsquet Calella, avui jugaran Toni Bravo, Quim Serra, Toti Albó, Cristian Serra, David Amor, Ferran Valls, Sergi Pedemonte, Didac Hernández, Oriol Valls, Cedric Grau i Marc Pedemonte. I pel que fa al Minguella, jugaran amb Franquesa, Martorell, Domènec, López, Camps, Buscató, Toledo, Oleart i Salix. I ens fixem amb el Martorell, que porta el dorsal número 10, que amb 7 partits ha fet 60 punts. També els homes d'Àlex Muñoz i Paco García hauran d'estar atents a Oleart, el número 22, i Salix, el número 55, perquè han fet 44 punts Oleart i 83 punts en 7 partits Salix. Per tant, aquests 3 homes són els més forts pel que fa al conjunt badaloní. El Minguella, que és un equip baixet, que juga molt ràpid, amb molt bona defensa, i per tant el Calella haurà de guanyar aquest partit per alçada i intentar parar el contraatac. Els jugadors que ja es treuen les samarretes d'escalfament es queden amb l'equipació de joc, fan el crit de guerra i doncs que a punt de saltar el terreny de joc. Desitgen bona sort als jugadors, últims escalfaments, estiraments. Els jugadors que estan ja a pista, el 5 inicial del Club Bàsquet Calella, jugaran amb David Amor, Quim Serra, Ferran Valls, Didac Hernández i Sergi Pedemonte. Pel que fa al conjunt del Minguella, jugaran amb Camps, jugaran amb Martorell, també jugarà el dorsal número 11, que és Domènec. El dorsal número 55, que és Salix. I el que salta, des de la meva posició, no veig el dorsal. És el número 15, per tant és Buscató. Doncs comença el partit, la pilota que se'n va a fora, serà servei de banda pel conjunt badaloní amb la pilota Salix. Puja la pilota Salix, pressionat per Ferran Valls, assisteix cap a Camps. Camps a la línia de 6-25, Buscató, la roba David Amor, la pilota per Ferran Valls. Primer atac del Club Bàsquet Calella, pilota per Quim Serra, David Amor, Didac Hernández, que prova el triple, no anota, no ha tocat ni aro, de fet. És pilota pel conjunt del Minguella. Salix amb la pilota, Camps, pressionat per Quim Serra,
Buscató intenta la penetració, cistella. Buscató que inaugura el marcador, els dos primers punts pel conjunt badaloní. El primer minut de partit, la pilota ara la té Quim Serra. Ferran Valls a la línia de triple. Quim Serra la torna cap a Valls, de triple, que tampoc anota, el rebot se l'emporta Salix. Martorell cap a Domènech, Domènech cap a Salix. Salix intenta la penetració, es troba amb Didac Hernández, la roba Quim Serra, són peus. I serà banda pel conjunt del Calella. Sembla que hi ha un petit error a la taula. Va Paco García. I és que posa el marcador, posa 0-10 el marcador. Ara sí, solucionat. 0-2. 2-15 de partit. Ara sí, es posarà la pilota en joc. Epa. L'altre diu que es col·loqui en Quim Serra, camp defensiu. Doncs amb la pilota Ferran Valls. Ferran Valls cap a David Amor. David Amor pressionat per Buscató. Didac Hernández perd la pilota, se l'emporta Martorell. El contraatac, intenta la penetració, no anota Martorell, el rebot se l'emporta David Amor, la pilota ara per Ferran Valls, Hernández, Amor a la línia de 6-25, intenta la penetració, falta. Primera falta del partit, primera falta del dorsal número 10 de Martorell. Pedemonte intenta la penetració, no anota, el rebot se l'emporta Camps. Salix cap a Martorell, Martorell som de Itamor, no pot continuar. La pilota per Buscató, Buscató la deixa per Camps. Martorell anota. El triple, 0-5 al marcador. I la pilota per Ferran Valls, Quim Serra, Hernández. Cap a Valls, 6-25. Serra. Quim Serra que ha llançat, no ha anotat, el rebot se l'emporta Camps. Jugada de contraatac entre Martorell i Salix, que han pogut aturar molt bé els jugadors calellencs. Domènech intentava el revers, no ha anotat. La pilota que corre Quim Serra, hi ha hagut falta. Falta clara de Salix, és la primera del jugador badaloní, la segona del partit. Seran dos tirs lliures per Quim Serra. Primera oportunitat per inaugurar el marcador. Primer que tampoc entra. El segon sí que entra. Primer puntet pel conjunt calellenc. La baixa Salix. Salix cap a Martorell. Martorell la deixa cap a Domènech, que anota dos puntets. Pilota per Ferran Valls. Hernández la torna a Valls. Hernández a 6-25. Valls a l'interior cap a Pedemonte. Ferran Valls que prova del triple, ara sí, triple de Ferran Valls. Compta amb el contraatac, pilota per Martorell, Martorell cap a Salix, que demana ordre, pressionat per Ferran Valls. Salix amb la pilota, Martorell intenta la penetració, la deixa cap a Buscató, no anota el tir, pilota per Sergi Pedemonte. La deixa cap a Ferran Valls. Quim Serra cap a Mor, hi ha hagut falta clara de Buscató, la seva primera falta, tercera d'equip, tercera del partit.
Per tant, sacarà de fons Quim Serra. Pilota per Pedemonte. Ferran Valls a la línia de 6'75. Hernández a l'interior, a la mitja volta i anota. Una valla al Club Bàsquet Calella. 6-7 al marcador quan portem 4 minutets de partit. La pilota per Salix. Ara la té Martorell. Hi ha hagut falta en atac. Molt ben buscada. La falta de Didac Hernández és la segona falta de Martorell. Pilota per Ferran Valls. Hernández intenta la penetració, ha caigut, falta en atac. Falta en atac de Hernández, primera falta. I en Ventura acaba de treure la mopa. Doncs ara sí, ja tinc al meu costat l'analista d'aquest partit, company de club. Ell és en Marc Puig. Marc, molt bona tarda. Bona tarda. Què t'estan semblant aquests primers minuts de partit? Bon partit, però tindrien del Calella buscar més a sota perquè tenen molta superioritat i penso que no l'estan sapiguent trobar amb la solvència que haurien de fer. Ha anotat els dos puntets Domènech. 9-6 al marcador a favor del Minguella. I el Calella que hauria de pressionar una miqueta més en defensa. El Cistella que no anota. Sergi Pedemonte sota aro ha buscat la falta. 2-1. Ha sigut falta del dorsal número 15. Per tant, falta de Buscató, que és la segona falta. I Pedemonte pot aconseguir una jugada de 3 punts. 8-9 al marcador. Pot sumar l'empat a l'electrònic. Pedemonte anota, empat al marcador. Entrem a l'equador del primer període, la baixa Salix. Pressionat per Ferran Valls amb l'ajuda de Vitamor. Hi ha hagut falta ara de Quim Serra a sobre de Buscató. Primera falta de Quim Serra. És fons pel Minguella. La finta de Salix, demanava la falta. La pilota cap a Quim Serra, la línia de 6'25, intenta la penetració, l'assistència cap a David Amor, a la mitja volta, no anota, el rebot falta. Falta de Domènech, dorsal número 11. Segona falta de Domènech, i a canvi entre López i seu Domènech. Amor a la línia de tirs lliures. El primer que no anota. Els tirs lliures que no és un dels forts dels homes de Paco García i Àlex Muñoz. Ara sí, anota David Amor. És el número 22, és Oleart i seu Camps. Pilota cap a Salix, baixa Salix, pressionat per Ferran Valls, busca Martorell,
pilota per Oleart, pressionat per Didac Hernández, la talla Ferran Valls, jugada, s'atura Ferran Valls, canvi de costat cap a Quim Serra, buscava la falta, no hi ha falta, demanava falta Quim Serra, l'àrbitre diu que no hi ha res, el joc continua, la pilota per Salix cap a Martorell, que prova el triple, es torna a posar per davant el Minguella, 10-12 al marcador. Pilota per Quim Serra, Ferran Valls, Sergi Pedemonte, Quim Serra, la penetració, el tir de Serra no ha anotat, la pilota se l'endú Buscató, compta el contraatac, la té Martorell, ben frenat per Ferran Valls, una altra vegada contraatac, la pilota es perd per la línia de banda, hi haurà canvi, seu Quim Serra i entra Cristian Serra. Seu Serra i entra Serra. Els dos jugadors que tenen el mateix cognom. Pilota altra vegada per Salix. Paren el joc perquè la pista està mullada. Diuen que no cal la mopa. Per tant, tornaran a assecar. Sacarà Toledo, pilota per Salix. Pressionat per Ferran Valls. 3-15 pel final d'aquest primer període. Ben tallat ara Didac Hernández. Pilota per Ferran Valls, que la puja. Assistència per Quim Serra, David Amor, la finta. I cistella de David Amor. Empat altra vegada a l'Electrònic. Toledo amb la pilota, assistència cap a Oleart, anota Oleart i suma els 14 puntets pel conjunt badaloní. Hernández amb la pilota, assistència cap a Ferran Valls. Amor que guanya la posició. Cristian Serra, la línia és triple, Hernández de 3, no anota. El rebot per Amor, se li escapa la pilota, contraatac de Salix, assistència cap a Martorell, la deixa cap a Oleart, anota. Jugada rapidíssima del conjunt badaloní i el que havíem dit a l'inici d'aquest partit, el Badalona, el Minguella, que ha jugat rapidíssim i ho està demostrant en aquests primers minuts. Ara no s'han entès la pilota que arriba cap a la nostra posició. Hi ha canvi. I temps mort. Primer temps mort demanat pel conjunt calellenc. Un primer període igualat i molts intercanvis de cistelles. I el Club Bàsquet Calella li està costant aturar el joc ràpid del Minguella. Un Minguella que recordem, com ens ha dit Àlex Muñoz fora de micròfons abans de començar el partit, és un conjunt que juga molt ràpid, roda molt ràpid la pilota, és un conjunt molt baixet respecte a la mitjana de la Lliga. Per tant, els jugadors més importants d'augment d'aquest partit, els que havíem dit abans, Salix, el dorsal número 55, Oleart, que en aquests 3 minuts que porta a pista ja ha fet 4 punts i per tant suma ja 48 punts en el total d'aquesta temporada. Resta 1:49 pel final d'aquest primer període. I serà pilota de banda pel conjunt badaloní. I hi ha hagut un canvi, ha entrat Franquesa, el dorsal número 8. I també ha entrat Toti, per Ferran Valls. Pilota per Salix, aquest és Franquesa, pressionat per Cristian Serra. Aquest és López,
que l'ha deixat cap a Toledo, el triple que no ha anotat, el rebot se l'ha endut al conjunt calellenc i el base Tolti Albó. Pilota per Hernández. Christian Serra, línia de triple, no anota, el rebot se l'endú. Franquesa, contraatac ràpid de Salix. Franquesa, assistència cap a Toledo, hi ha hagut fora. Ha trepitjat la línia de fons. 1-12 pel final d'aquest primer període. El bo que mana els seus companys, Christian Serra. Pressionat per Franquesa, la deixa cap a David Amor. Bona jugada de David Amor ara. Anota dos puntets més, 14-16 al marcador. Contraatac ara ràpid també del conjunt badaloní. Ara ha fallat Toledo. La deixa cap a López. Salix. Deixa córrer el temps. Busca jugada. 1 contra 1 amb Albó. No anota el tir lliure. Hi ha hagut fora. Hi haurà canvi. Seu David Amor i entra Marc Pedemonte. 33 segons pel final. Traurà la pilota Olear. Olear cap a Salix, que aprova el tir, no anota, el rebot se l'emporta López. Cistella fàcil de López, dos puntets més. 14-18 al marcador, última possessió, últim atac d'aquest primer període. Albó al cercle central, la deixa cap a Christian Serra. Albó, línia de 6-75, pressionat per Salix. Se'n va molt bé, Albó la deixa cap a Diego Hernández, que prova el triple, no anota, el rebot per Sergi Pedemonte. Hi ha hagut fora, 49 dècimes. 49 dècimes, llença Toledo. Doncs no anava mal encaminada el llançament de camp a camp. Finalment no ha tocat aro. Doncs final d'aquest primer període, 14-18 al marcador. El conjunt calellenc que li està costant aturar els atacs del Minguella. Veiem Paco García i Àlex Muñoz acabant de parlar entre ells el que han de transmetre als seus jugadors. Un partit bastant igualat, bastants intercanvis de cistella, però això sí, dominant sempre el Minguella, que des del primer minut ha estat per davant el marcador, excepte un parell d'ocasions que el Calella ha aconseguit empatar i fins i tot posar-se un parell de punts pel damunt. Doncs a punt de començar el segon període al Pavelló Municipal d'Esports, on recordem partit corresponent a la 8a jornada de Lliga. Ara surt Toni Bravo i s'ha assegut Didac Hernández. Posarà la pilota en joc el Club Bàsquet Calella i la baixa Albó cap a Bravo. Christian Serra cap a Bravo, la línia 6-75. Toni Albó, Marc Pedemonte, Albó a la línia de 3. Anota! Triple de Toti Albó, que posa a 17-18 al marcador. Pilota per Martorell. Aquest és Franquesa. Martorell, línia de 6-75, cap a López. Olear, de 3, no anota, el rebot cap a Sergi Pedemonte. El contraatac ràpid de Christian Serra cap a Toti Albó, s'atura la línia de 3. La finta. Bravo. Christian Serra. Bravo. Christian Serra. Busca la penetració. Hi ha hagut falta. Seran dos tirs lliures. Falta de Toledo. Falta del dorsal número 16. Primera falta. Seran dos tirs lliures per Christian Serra. Una balla al Club Bàsquet Calella. El primer que tampoc anota.
Ara hauria d'entrar. Els altres quatre tirs lliures que han tirat, hem anotat el segon. Tampoc. Doncs que tampoc entren els tirs lliures de Cristian Serra. Martorell amb la pilota, Oleart, Martorell, Franquesa, circulació ràpida cap a Toledo, perd la pilota, contraatac ara del Club Bàsquet Calella, pilota cap a Pedemonte, busca la falta, no hi ha falta, no entra la pilota, el rebot se l'emporta Toledo, ben tallat el contraatac Toni Bravo, i a canvi seu Toledo i entra Domènech. Oleart amb la pilota, Franquesa. Domènech anota. Dos puntets més. Arriben a la vintena de punts. Tres davall el Calella. Albó amb la pilota, cap a Bravo. Canvi de costat cap a Cristian Serra. Bravo de tres. Anota. Triple de Toni Bravo, que torna a col·locar l'empat al marcador. 20 iguals. La baixa Franquesa, pressionat per Toti. Aquest és Martorell, la deixa cap a Domènech. López, Oleart, nota fàcilment. Hem de dir que em sembla que tot el que ha tirat Oleart ho ha anotat tot. 20-22, hi ha hagut falta. Falta buscada per Toni Bravo, falta del dorsal número 8. Franquesa és la seva primera falta i hi ha canvi. Seu Sergi Pedemonte i entra una altra vegada David Amor. La finta de Bravo, pilota per Toti. Cristian Serra, 3 segons. 3 segons de David Amor. Pilota perduda, serà servei de fons pel Minguella. Paco García que demana intensitat en defensa als seus jugadors. Oleart amb la pilota, Franquesa. Oleart, 6-75. Assistència a Martorell, anota. Cistelles fàcils, pilota, circulació de pilota molt ràpida, que està costant molt al conjunt calellenc d'aturar. Bona jugada de Toti Albó. Amor, Bravo a la pilota, hi ha hagut falta. Ara, del dorsal número 12 de López, i és la seva primera falta. Amor amb la pilota, Toti, Bravo, la deixa cap a Amor, no ha arribat la pilota, són peus, serà servei de fons pel conjunt calellenc. Tornen a haver-hi 14 segons de possessió. Toti amb la pilota, pressionat per Franquesa, hi ha hagut falta. Falta molt ben buscada de Toti Albó, la segona falta de Franquesa. Amor que anota. 22-24. La baixa Franquesa. Oleart, López, Franquesa. Pressiona per Cristian Serra. La deixa cap a Domènech. El ganxo que no entra. El rebot cap a López. No entra. David Amor s'endú el rebot. Demana falta al públic. Demana falta al públic. Amor també demanava la falta. Mentrestant el joc continua. La cistella d'Amor que no entra. Contraatac ara d'Oleart, que frena ara Franquesa una miqueta el joc. Martorell cap a Domènech. Oleart s'aixeca, anota. Ho està enxufant absolutament tot Oleart. 22-26. Oleart, que com dèiem, és un dels homes forts que ha de tenir en compte el conjunt calellenc.
Pedemonte, que anota dos puntets més. Una altra vegada, dos avall al marcador, 24-26. López, a la línia, tir lliure, Franquesa, que s'aixeca el triple, no anota el rebot, se l'endú Oleart, buscarà la cistella, hi ha hagut falta. Falta de David Amor, que es queixa. Falta del número 12, primera falta d'Amor. Seran dos tirs lliures per Oleart. Hi ha canvis, seu Cristian Serra i entra Quim Serra, i seu López i entra Buscató. Aviam com anem de tirs lliures al Minguella, el primer que anota. Ho està enxufant absolutament tot aquest home. Segon tir lliure. Oleart llença. No anota, primera cistella que falla Oleart en el que portem de partit. Tot i el bo, que posa la cinquena, deixa cap a Bravo, falta. Falta ara a sobre de Bravo. Falta del dorsal número 10, falta de Martorell, és la seva tercera falta. Dos tirs lliures per Bravo. El primer que anota. El primer tir lliure que anota i el segon, doncs, que també anota. I a canvi, pel Minguella, s'asseu Martorell i entra el dorsal número 14, que és Camps. La baixa Salix, pressionat per tot i el bo. Demana Oleart que pugi. Buscató la deixa cap a Salix. Salix intenta la penetració, la cistella no anota. El rebot cap a Salix, sí, falta. Ben buscada la falta per part de Salix. I ha tret la falta, la segona falta de Quim Serra. Seran dos tirs lliures per Salix. Silenci sepulcral al pavelló. Anota el primer tir lliure Salix. Segon tir lliure, doncs, que també anota. 100% en tirs lliures, Salix. Pilota per Albó. Bravo amb la pilota. Albó, al cercle central. Marc Pedemonte, Quim Serra, Toti, Toni Bravo. Bravo cap a Quim Serra, busca la penetració Quim Serra. Cistella de Quim Serra. 28-29, un avall al Club Bàsquet Calella. Partit igualat, partit molt igualat. Oleart amb la pilota. Camps, Salix, Oleart. Falla la cistella. Buscava la falta ara. Buscató, no li ha sortit bé. I mentrestant, el Calella perd la pilota. S'ha equivocat l'àrbitre. El públic es queixa. És pilota que ha estat a punt de robar tot i el bo, molt atent ara. I que finalment la roba. Gran rapidesa de tot i el bo. Aplaudiments pel dorsal número 9. Contraatac. Bravo, s'aixeca. 3. Triple de Toni Bravo. Es posa per davant el conjunt calellenc. 31-29. El marcador. I anem a escoltar què diu ara l'entrenador als seus jugadors. Si al final es tenia raó i tot. En defensa, descansa en Marc, entra Uri, t'estàs. Per defensar, si fa falta més obert, eh? Està jugant amb més obert. No pot ser que la pilota, després d'una errada, caigui a terra i boti, i no l'agafem. És que hem d'anar a buscar-la, ens hem de matar per buscar aquella pilota. Que hem aconseguit que fallin el llançament
És que allà hi hem d'anar-hi tots, sí, a buscar aquella bola. I muntem sortida, ràpida. Si es queden a pressionar, no ens allunyem del passe aquest. Si surt botant en Toti, ha de tenir un passe aquí. Ha de poder tenir un passe aquí, 4 o 5 metres, perquè tothom pugui avançar. Passa el primer tràiler, passa el segon tràiler. I aprofitem, vale, la bandera, nanos, vinga, aprofitem, noi, la bandera, noi, que noi, són... Vinga, doncs Paco García, que demana intensitat en defensa i que els jugadors es tirin a per la pilota. 31-29 al marcador, poc menys de 4 minuts per arribar al descans. Pilota per Salix, pressionat ara per Toti Albó. No pot superar a Toti Albó. Salix s'atura, assistent, la deixa cap a Buscató. Aquest és Camps, intenta la penetració, no anota. Toti Albó, que s'ha llançat per la pilota Oleart a la línia de triple. No anota el rebot, que l'endú Quim Serra. Contraatac cap a Toni Bravo. S'atura Toti Albó amb la pilota. Atura el joc Quim Serra. Quim Serra s'aixeca, no anota el rebot. Cap a Oriol Valls, demana falta. Demana falta Paco García, que es desespera. Salix amb la pilota, línia de 6-75. Domènech, 1 contra 1 cap a Oriol Valls. El triple de Buscató, que no anota. Toti Albó amb la pilota. Gran partit de Toti Albó. Toni Bravo ara intenta la penetració, demana la falta, no aconsegueix. Es queixa Bravo a l'àrbitre. Demanava falta, l'àrbitre diu que no hi ha res. El joc continua, pilota per Oleart. Salix, Oleart a la línia de triple. La deixa cap a Domènech, perd la pilota. L'ha tocat un jugador calallenc, serà servei de fons pel Minguella. Pilota per Salix. S'aixeca Salix, el triple que no anota, el rebot, se l'endú David Amor, no. Ben lluitat ara Buscató per aquest rebot i ha aconseguit que se treure de fons. Ara Camps intentava la jugada, no li ha sortit bé. Oleart, el ganxo, anota. Anota Oleart, 2 puntets més, 31-31 al marcador. Albó, cap a Oriol Valls. Toni Bravo, la finta. És de 2, cistella de Toni Bravo. 33-31, torna a col·locar per davant el Club Bàsquet Calella Fundació Miquel Valls. 1:35 per arribar al descans d'aquest partit, perd la pilota, bona pressió de Toti Albó, se l'endú i cistella de Toti Albó. Gran jugada de Toti Albó, gran pressió, gran contraatac. Paco García, que demana pressió. Espectacular el partit de Toti Albó. 35-31. Salix amb la pilota. Oleart. Hi ha hagut falta de David, de Toni Bravo. És la seva primera falta. Serà servei de fons. Treu la pilota Oleart cap a Buscató. Salix busca Camps. Buscató, el triple que no anota, el rebot Oleart, gira el tap d'Oriol Valls. 56 segons, una dècima. Posa la pilota en joc. Oleart cap a Salix, a la línia perímetre, entra, no anota. Rebot per David Amor. Toni Bravo amb la pilota. 45 segons, Quim Serra. S'atura, pressionat per Oleart, Toti Albó, el revers, cistella, gran jugada del Calella, gran jugada de David Amor, 2 punts que suma Oriol Valls,
37-31, 30 segons pel final d'aquest segon període. I el Club Bàsquet Calella que ha reaccionat a aquesta recta final del segon període arran del temps mort que hi ha hagut per part del conjunt calellent. 12 segons pel final, pilota tot i el bo, està marejant Salix, està marejant Salix tot i el bo, gran jugada, Quim Serra, s'aixeca, no anota el rebot, Olear final! Arribem al descans d'aquest partit, 37-31. Déu-n'hi-do la reacció que ha tingut el sènior en els últims minuts d'aquest segon període. Gran jugada, gran partit el que estem veient i molt bon partit per part de Toti Albó. Molt bon partit. Els jugadors que se'n van al vestuari, 10 minutets de descans. Paco García i Àlex Muñoz que es posen a parlar de com ha anat aquesta primera meitat del partit i com preveuen que anirà aquesta segona meitat. De moment nosaltres fem una petiteta pausa i tornem amb la transmissió de la segona part d'aquest partit entre el Club Bàsquet Calella i l'Associació Esportiva Minguella. Recordem, 37-31 al descans.
Doncs tornem a ser aquí, a punt de començar la segona meitat d'aquest Club Bàsquet Calella Fundació Miquel Valls contra l'Associació Esportiva Minguella. 37 a 31 al marcador. El Club Bàsquet Calella que s'ha posat per davant de l'Electrònic a la recta final del segon període arran d'un temps mort i demanat per Paco García. Els jugadors que salten a pista surten Amor, Hernández, Pedemonte, Grau i Valls, i per part del Minguella juguen Toledo, Joan López, juguen Salix, Franquesa i Domènec. Doncs arrenca el tercer període. Pilota per Franquesa, pressionat per Didac Hernández. Aquest és Salix, pressionat per en Cèdric. Avui, jugadors del SOS 25 que ajuden a completar la plantilla. El sènior masculí. Pilota per Ferran Valls, pilota per Cèdric, el dorsal número 5. Pressionat pel 55, que és Salix. Hernández. Cèdric amb la pilota, busca la penetració, perd la pilota. És fons pel Calella. Ha tocat el peu d'un jugador del Badalona. Posa la pilota en joc Cèdric. Sergi Pedemonte a la línia de triple, la deixa cap a David Amor. Pedemonte, Hernández, de 2, no anota. Estava trepitjant. La puja Franquesa. Franquesa la deixa cap a López. S'aixeca, 2 puntets. 37-33. A veure si el Club Bàsquet Calella aconsegueix mantenir-se al capdavant del marcador. Pilota per Hernández, a punt de perdre la pilota, però finalment ha d'aconseguir controlar. Ferran Valls de triple, no, anota. Jugada ràpida cap a López, anota, bona assistència de Franquesa cap a López, que ha anotat. 2 punts fàcils, 2 amb 1 només. El Club Bàsquet Calella, 37-35. Cèdric amb la pilota. Amor intenta el contra-1 amb López, s'aixeca, falta. Amor que parla amb els seus companys. Dos tirs lliures per David Amor. El primer anota. Anem a veure si anota també el segon, David Amor. 38-35 al marcador. No anota, ha sortit de dintre. Ui, va, ha caigut. Sergi Pedemonte ha fet caure a Toledo, demanen la mopa. En Ventura, que treu la mopa al delegat de camp. Aplaudiments per part del públic en Ventura. I posa la pilota en joc al Minguella. Pilota Toledo, Salix, pressionat per Cèdric, López. La deixa cap a Domènec, Franquesa, Domènec, a punt de perdre la pilota, pressiona Cèdric, s'endú Domènec, s'aixeca, final de possessió just, contraatac de Ferran Valls, perd la pilota
La recupera Pedemonte, la torna, dos contra un, demanen la falta. I jugada que no anota. Servei de banda pel Minguella. La baixa Franquesa. Pressiona molt bé Ferran Valls, la recupera Ferran Valls, bona defensa. Serà servei de banda pel conjunt calellenc. La baixa de Cèdric. Falta ara de Salix. Dorsal número 55. És la segona falta del base badaloní. David Amor amb la pilota. Didac Hernández. A la línia de triple cap a Ferran Valls. A perímetre cap a David Amor. Mitja volta cap a Sergi Pedemonte. No ha pogut anotar. I el rebot que se l'endú Franquesa. Salix, Domènech, López. López, el ganxo, anota. 38-37, només un a dalt. Una altra vegada al Club Bàsquet Calella. Cèdric amb la pilota. Hernández la deixa cap a Mor, la mitja volta, no anota el rebot. Se l'endú Salix, hi ha hagut falta ara de Cèdric. Serà la primera falta del jugador del Sots 25, que avui ajuda els homes de Paco García i Àlex Muñoz. Així com també Oriol Valls, un altre dels jugadors del Sots 25, que està ajudant el primer equip. El tap de David Amor. La recupera Salix. El triple de López, no anota el rebot, se l'endú Didac Hernández. Ferran Valls, que puja. La deixa cap a David Amor, intenta l'1 contra 1. No pot, Cèdric, la finta, perd la pilota. Serà banda pel conjunt calellenc. Doncs trauran de fons, trauran de fons. Ferran Valls amb la pilota, 6'75. Pedemonte a perímetre, Amor. Ferran Valls tira de 3, no anota el rebot. Se l'endú Domènech. Domènech al revers, la deixa cap a Toledo. Aquest és Franquesa, López, Franquesa, Salix. Salix que s'aixeca, no toca ni aro, el rebot se l'endú David Amor, pilota per Ferran Valls, que puja ràpidament, la deixa cap a Didac Hernández, no anota! Ha sortit la pilota, s'ha tenit mala sort en aquests últims minuts del Club Bàsquet Calella. Salix totalment sol, s'atura, Franquesa, Salix d'altra vegada, pressionat per Cèdric. López, Franquesa, pressionat per Ferran Valls. Toledo que s'aixeca, no toca, aro. El rebot pel Club Bàsquet Calella. Pilota per Ferran Valls, la deixa cap a Cèdric, que s'aixeca de triple. Triple de Cèdric Grau. Triple de Cèdric Grau que fa pujar el 41-37 al marcador. Pilota per Salix, Domènech, Salix, Franquesa. Franquesa intenta la jugada, hi ha hagut falta. Falta de Cèdric, segona falta, hi haurà canvis. Seu Ferran Valls i Didac Hernández, entra Toni Bravo i Toti Albó, i seuen Salix i Toledo. I entren Camps i Martorell. Martorell amb la pilota, pressionat per Toti Albó.
Camps. Martorell, Domènech. No, anota. Anota Domènech. 41-39. Dos puntets amunt només el Calella. Tot i el bo que mana. Mana jugada. Amor. Bravo. Cèdric. El bo. Amor, pressionat per dos. Tot i el bo. S'aixeca de triple. No, anota el rebot per López. Pilota per Franquesa. Queden 3:33 pel final d'aquest tercer període. A punt de robar-la tot i el bo la recupera molt bé Martorell. El bloc Domènech, pressionat per Sergi Pedemonte. No anota Domènech, el rebot per David Amor. Sense gaires dificultats. La baixa Cèdric. Intenta l'1 contra 1 Cèdric. Aro passat, no anota. Contraatac del Minguelles. Cistella que no anota. Ha fallat ara Camps. La cistella a priori fàcil. 3 minuts justos pel final d'aquest tercer període. Posarà la pilota en joc Franquesa de la línia de fons. Camps. Franquesa. López al bloc de Cèdric. López a la continuació, anota. Bona continuació del bloc de López, ben vist per part de Franquesa, i que torna a col·locar l'empat al marcador. 41 iguals a 2:37 del final d'aquest segon, del tercer període. Tot i el bo. Fins la cuina, no, no, falta. No, ha pitat 3 segons. 3 segons de David Amor. La banqueta que anima els companys. Franquesa amb la pilota, la deixa cap a Camps. Domènech, no anota, el rebot per David Amor. I la pilota que la puja Cèdric. Bravo. Toti. Bravo. Mala jugada. Amor. A mitja volta. Assistència cap a Pedemonte. Falta. Ben buscada la falta per part de Sergi Pedemonte. És la primera falta del dorsal número 14 de Camps. Dos tirs lliures per Sergi Pedemonte. Primera nota. 42-41. 1:56 pel final d'aquest tercer període. El segon també. També anota. 4-2-4-1. 4-3-4-1, perdó. S'ha assentat Toledo i ha entrat Salix. Salix amb la pilota, Martorell, Domènech, López, bona defensa, no pot tirar, Martorell, Salix de 3, no anota. El rebot que se l'emporta el conjunt calellenc. Jugada ràpida, perd la pilota, no, la recupera Toti, David Amor a la línia tir lliure, perd la pilota. Paco García, que demana més moviment de pilota i no tant de vot. Hi ha hagut temps mort. Anem a veure què diuen els entrenadors del Calella. Trans al principi. Un, és que no feu ni un sistema. Però rep la bola David i es fot a votar. És que aquesta bola ha d'anar a un costat de seguida. Del poste alt al costat. I aquí, o l'entrem a dintre, o fem bloc directe. Totes les boles interiors i fan un 2 contra 1 en David. Necessita espai, ell. Veniu aquí
el pivot se'n va sota i que tingui 1 contra 1, no 1 contra 3. La defensa. La defensa, nois, anticipem més la línia de passe. Vinga, va, estem jugant molt cop. Individual. Doncs Paco García, que demanava més defensa per part dels seus jugadors. 1-19 resta pel final d'aquest tercer període, 43-41 el marcador. I traurà el Calella de banda. Pilota per Sergi Pedemonte, David, Toni Bravo, Toti, Cèdric, Toti al vol, a la línia de 65, intent de penetració, Sergi Pedemonte, 2 puntets més. 2 punts més per Sergi Pedemonte. 45-41, últim minut d'aquest tercer període. Salix amb la pilota. Aquest és Martorell. Martorell pressionat per Cèdric. A mitja volta, anota Martorell, 2 puntets més. 43, 45, 43, 43 segons pel final d'aquest tercer període. La puja tot i el bo. Pressionat per Salix. Toni Bravo. Toni Bravo no anota el rebot per López. Contraatac del Minguella. Salix, Martorell. Pressionat per Cèdric, s'aixeca. No hi ha falta el rebot, se l'endú. David Amor. Última possessió, el que podria ser últim atac d'aquest tercer període. Tot i el bo. Deixa córrer el temps, 10 segons. Buscarà jugada. Cèdric de 3, no anota el rebot. Se l'endú Camps. Salix llença, no anota. Final! Final del tercer període, 2-1. El Club Bàsquet Calella. Fundació Miquel Valls, 45-43. Entrem a la recta final d'aquest partit. Els dos entrenadors acaben de parlar entre ells abans de transmetre les seves paraules als seus jugadors. Els escoltem. Didac, juga la 4. Sant Cèdric entra en Cristian. A veure, anem a posar un equip més ràpid. Necessito pujar línies defensives. Necessitem pujar línies defensives. Necessito que l'anticipació sigui molt més gran, que els hi costi molt més circular el pilot. I en els blocs directes, si és un bloc directe en un costat, podem saltar negre sense por? Saltem a negre, no tingueu por. Aquí saltem a negre i el de l'altra banda ve a fer ajuda. Vale. Vinga, va, tios, decidits, hem de fer adéu. Doncs últims 10 minuts d'aquest partit. Hi ha hagut moviments a la banqueta entre Cristian Serra i seu en Cèdric. Per tant, ara el Calella jugarà amb Didac Hernández, amb Amor, amb Cristian Serra, amb Toni Bravo i Toti Albó. Posar la pilota en joc. Toni Bravo. Pilota per Albó. Toti cap a Toni Bravo. Didac Hernández. Intenta la jugada. No pot. Albó cap a David Amor. Intenta la jugada. Assistència cap a Didac Hernández. 2 puntets més. 2 puntets més per Didac Hernández, 47-43. La baixa Salix. Hi ha hagut falta de Toti. Primera falta del base calellenc. Pilot.
El joc està aturat. Sembla que hi ha algun problema amb el marcador. Sembla que hi havia un petit problema amb el temps. Ara sí, tot solucionat. Jugarà Martorell, cap a López, a la línia 6-75, pressionat per David Amor. López, cap a Salix, pressionat per tot i el bo. Salix, que perd la pilota, la recupera Didac Hernández, demanen falta de Salix, l'àrbitre no xiula res, López, mentrestant, anota dos puntets. 47-45, el marcador. La pilota per tot i el bo. David Amor. Cap a Cristian Serra. Busca la jugada de David Amor. S'aixeca, no anota el rebot per Salix. Cistella ara de Toledo. Fàcil. 47 iguals. Torna l'empat al marcador a falta de 8 minuts. 22 segons pel final. Hi ha hagut ara falta. Cristian Serra amb la pilota. Mal passe, perd la pilota el Calella, la recupera el Minguella. 47 iguals al marcador. A la baixa Martorell, aquest és Salix, pressionat per tot i el bo. Oleart, a la línia de 6-75. López, pressionat per Amor, es gira, no anota el rebot, se l'endú Toni Bravo. La pilota per tot i el bo. Amor, hi ha hagut falta. Demanen antiesportiva. Demanaven antiesportiva, l'àrbitre finalment l'ha xiulat. Antiesportiva de Toledo. Segona falta de Toledo, dos tirs lliures. Dos tirs lliures per Amor i a més serà possessió pel Calella. Toledo que parla amb l'àrbitre, recrimina aquesta antiesportiva. Mentrestant, Amor anota el primer tir lliure, es torna a col·locar un per sobre al Calella, 48-47. El segon que falla. Toledo que continua parlant amb l'àrbitre. Posa la pilota en joc. Bravo cap a Toti. Toti que posa la cinquena, falta. Ha posat la cinquena Toti, ha tret una falta. És la tercera falta de Salix. Traurà de banda el Calella. Amor. Cristian. Toti. Didac s'aixeca de 3. Triple de Didac Hernández. Triple de Didac Hernández que amplia distàncies. 51-47. La pilota per Martorell. Martorell cap a Camp Toledo. Hi ha hagut falta. Hi haurà canvis, la segona falta de Toti. Seu David Amor i entra Sergi Pedemonte. La jugada de Salix que buscava la falta, l'àrbitre diu que no hi ha res. Mentrestant, Bravo de triple que no entra, el rebot per López, contraatac de Salix.
tot i que no ha arribat. Cistella de Salix. 51-49, 6-35 pel final d'aquest partit. Un partit que des de la recta final del segon període està dominant el Club Bàsquet Calella. Amb certes dificultats. Hi ha hagut ara falta de Cristian Serra. És primera falta de Serra. I a canvi, seu Toni Bravo i entra Quim Serra. Hi ha hagut ara falta. Seran dos tirs lliures. Per Sergi Pedemonte, que pot ampliar avantatges. Doncs Pedemonte amb la pilota a les mans. Aviam si anota el primer. No anota. No estan fins els calellencs amb els tirs lliures avui. Segona oportunitat per Sergi Pedemonte per ampliar una miqueta més la distància. Anota. 5-2-4-9. 5-2-4-9 al marcador. A falta de 6 minuts pel final del partit. La baixa Salix, pressionat per Ferran Valls. Toledo cap a Salix. Martorell, el bloc de López. Pilota que recupera Cristian Serra. La baixa Ferran Valls, Cristian Serra. Perd la pilota, la recupera Oleart. La recupera Oleart, la recupera ara Cristian Serra. Hi ha hagut peus. Hi ha hagut peus, Paco García que diu que havien agafat. Serà servei de banda pel Minguella, posa la pilota en joc Martorell. Salix la deixa cap a López a l'interior de la zona, no anota, demana falta. Se l'endú Cristian Serra, Cristian Serra que posa la cinquena, Didac Hernández de triple, no anota. El rebot per Hernández, falta, no anota. Toledo que protesta la falta. Toledo que protesta la falta. El públic demana tècnica pel dorsal número 16. És la quarta falta pel dorsal número 16 del Minguella. Dos tirs lliures per Didac Hernández. Ara hi ha canvi. Seu Toledo i entra Martorell. El primer tir lliure que sí, anota. Aplaudiments a la banqueta. El segon tir lliure que també anota. Didac Hernández anota els dos tirs lliures, 54-49. Ampliem una miqueta més les distàncies. Salix amb la pilota. López. Martorell. Perdó, era Domènech, dorsal número 11, Domènech. I a canvi seu Cristian Serra i entra David Amor. ...5-15 pel final del partit. Si és que no hi ha pròrroga. Amor pressiona López. López intenta la jugada, el tap d'Amor, el rebot, se l'endú el Calella, pilota per Quim Serra. Jugada ràpida, Quim Serra no anota, el rebot se l'endú Salix,
Ara contraatac del Minguella. Domènec anota. Dos puntets més per Domènec. 54-51. Pilota per Ferran Valls. Ferran Valls de triple, no anota el rebot, se l'endú Martorell. Pressionat per Quim Serra, Salix amb la pilota. López, Salix. Aquest és Martorell, pressionat per Quim Serra, el rebot s'emporta Sergi Pedemonte. No, buscava la falta Ferran Valls, no li ha sortit, demana la falta. Didac Hernández, falta antiesportiva. Antiesportiva de Didac Hernández, el públic que es queixa. Quarta falta de Didac Hernández. Hi ha temps mort. Didac Hernández que no entén aquesta antiesportiva, el públic que tampoc l'entén. 4 minuts pel final. Escoltem a Paco García. Però és que depèn de tu que puguis continuar jugant o que t'hagis d'anar a la banqueta. O sigui, així va caient. Va pitant, mala llet. És que hem de ficar el bàsquet. No protestem, però fiquem el bàsquet. Hòstia, és que ens anem un 2-1 i fallem i estem a protestar. 2-1, fem el bàsquet i estem a pressionar i calleu la boca. Encara estem guanyant 2-3 punts, no? Va, anem a jugar-nos el partit. Aixequeu el cap, sisplau, nens, que estem guanyant. Que ja sabíem que seria difícil. Anem a aixecar el cap. Anem a guanyar el partit en defensa. En defensa es guanya això. En defensa. Vinga, vamos. Ànims, ànims. Els ànims de Paco García. Els ànims dels seus jugadors. Que tot i estar guanyant de 3 punts, estan capcots. I el que deia Paco García, que aquest partit s'ha de guanyar en defensa. Dos tirs lliures per Martorell, de l'antiesportiva de Didac Hernández. El primer que anota. Segon que no anota. Dos punts a dalt. Dos punts a dalt i pilota pel conjunt badaloní. Paco García, que continua animant en aquesta recta final del partit els seus jugadors. Partit molt igualat. Pot passar encara qualsevol cosa. Queda molt de temps encara. Martorell amb la pilota. Domènec anota. Empat al marcador. 54 iguals. 54 iguals. Pilota per Ferran Valls. Aquest és Quim Serra. Ferran. Amor, Quim Serra, el passe, mal passe, mal passe, Paco García, que es desespera, serà banda pel conjunt badaloní. Últims 3 minutets i mig de partit, 54 iguals, Salix amb la pilota. Domènec, mitja volta, no nota el rebot per David Amor, Olear pressiona. Ferran Valls creu el camp, pressionat per Domènec i Olear, 2-1. Pilota per Quim Serra. Didac Hernández. Ferran Valls que demana calma. Ferran Valls per Quim Serra. Quim Serra s'aixeca. Quim Serra no anota el rebot. Se l'endú sense cap tipus de dificultats. Salix que s'atura la línia de 6-75. López. Salix, Martorell, el triple que no anota, rebot per Sergi Pedemonte. Últims 2 minuts, 40 segons, 54 iguals, pilota per Ferran Valls. Hernández, cap a Mor. Hernández, que s'aixeca de 3, aigua, no ha tocat ni aro. Hi haurà canvis, s'asseu. Quim Serra i entra Toni Bravo, entra Franquesa i s'asseu Oleart.
Paco García, que continua animant. Últims 2 minuts i mig de partit. 54 iguals. Molt de partit encara. Molt de partit. Pot passar qualsevol cosa. Aquest és Martorell. Domènech, cap a Franquesa. Mitja volta, anota. Es posa per davant el Minguella. Es posa per davant. 54-56. 2-12 pel final. Ferran Valls amb la pilota. Hernández perd la pilota, el passe, mal passe, l'ha tocat. Franquesa, serà servei de fons pel Calella, traurà Toni Bravo. Amor, Ferran Valls, Bravo, Amor. S'aixeca, torna l'empat, 56-56. 1-45. Pilota per Salix. Sí, Salix. Franquesa. Martorell. Domènech. El tap de David Amor. Pilota per Ferran Valls. Pot ser molt important aquest tap. Bravo. La finta. S'aixeca de 3. Triple de Toni Bravo. Triple de Toni Bravo. Que amplia les distàncies. 59-56, a falta de 1 minut 20 pel final. Pilota per López a l'interior. Domènech, Salix, busca la cistella. López perd la pilota. Perd la pilota. Serà fons pel conjunt calellenc. Déu-n'hi-do, quin partit. Pilota per Ferran Valls. Hernández, perímetre, entra dins l'ampolla. Falta antiesportiva, segona antiesportiva de Didac Hernández. Serà la seva cinquena falta. Serà la seva cinquena falta. Didac Hernández, que acaba expulsat a falta de 57 segons pel partit, per finalitzar aquest partit. A la línia de tir lliure, Salix. Ha entrat ara Sergi Pedemonte per Didac Hernández. Queden 57 segons, però és que encara poden passar moltíssimes coses. El joc està aturat. Ara sí. Pilota per Salix. El públic que crida, anota. 59-57. El segon, que també anota. Un amunt al Calella, 5-9, 5-8. I resten 57 segons, 46 dècimes. Pilota per Salix. Paco García, que demana temps mort. Domènech, Salix. Martorell. Salix. Franquesa, Salix. Intenta la penetració. Domènech, anota. Anota, temps mort demanat per Paco García. S'avança el Minguella d'un punt, 59-60. Resten 40 segons, 13 dècimes. Escoltem Paco García. Res per l'1 contra 1. És que hem de defensar l'1 contra 1. Vale. David, hi ha dos atacs nostres. Estem perdent d'un punt, no guanyar el partit. Calma, no fiquem nerviosos. Saca la banda en Cristian, vale? Aquí els dos pivots. Ha fet bloc perquè rebi en Ferran. Quan ha rebut en Ferran, en Toni està aquí. Qui
farem un doble bloc perquè vingui en Toni a rebre. Quan rebi en Toni, en David se'n va i queda en Sergi. Per dos contra dos. Toni, Sergi, dos contra dos. Intentem entrar-la i des d'aquí tiret. David, si la rep, el rebot carrega, eh? Vale? La defensa individual. La defensa d'aturar individual. Doncs Paco García, que demana calma als seus jugadors. Resten encara 40 segons, 13 dècimes. Perd d'un punt només el Club Bàsquet Calella Fundació Miquel Valls. Ara la pilota posarà en joc Cristian Serra. Pressionat per Franquesa. Pilota per Ferran Valls. Pressionat per Salix. Toni Bravo, 35 segons. Falta. Hi ha hagut ara falta de Martorell. Dorsal número 10. És la seva quarta falta. Quarta falta, 32 segons, 59-60. Bravo, falla el primer tir lliure. El segon també. 30 segons, perd un al Calella. Pilota per Salix. Paco García que demana defensa. Franquesa amb la pilota. Mà a mà amb Salix. Amor, la defensa, el rebot molt important. Salamdú López de la mitja volta. El rebot per David Amor. Queden 12 segons. Últim atac. Últim atac. 5 segons. 7, 6, 5, 4, 3, 2. David Amor, falta! 1 segon 91. Dos tirs lliures per David Amor. Dos tirs lliures. 1 segon 91. El Minguella que demana temps mort. Primer, anota, empat! Empatem! Ens podem posar per davant. 60 iguals. El segon tir lliure no anota. I senyores i senyors, ens en anem a la pròrroga. Ens tornem a anar a la pròrroga com l'última transmissió que vam fer aquí. 60 iguals. Una altra pròrroga. Déu-n'hi-do els partits que estem vivint aquí al Pavelló Municipal d'Esports. Dos partits que retransmetem, dos pròrrogues. Partits no aptes per infarts. No. Escoltem a Paco García. És un individual. Tothom amb el seu responsabilitat en l'1 contra 1. Cap punteria. Quan hi ha un tiro aquí, vosaltres dos ni se us acudeixin al rebot d'atac. No podeu anar-hi. Tot poc i baix, Toni. Assegurem el balanç defensiu. Vale? No podem encaixar ni un contraatac. Una, dos. Quan aquí rep la bola el tiro, en David ja pot amb ell. No li feu ajudes. Però sobretot, sobretot, en els blocs directes donem espai perquè pugueu passar. Fem un flash. Fem flash, surto, torno, surto, torno. Pivot. Tots els blocs directes. Surto, torno. D'acord? No hi anem. Dira. No hi anem. No hi anem. Teo, en atac, s'estan tancant molt. Necessito que la bola circuli. Necessito més passes. Més passes. Moral alta, moral alta. Vinga, hem aconseguit igualar-lo. 1, 2, 3! Doncs 5 minuts extres. 5 minuts extres, 60 iguals al marcador. I el partit que ve després del cadet a interterritorial. Club Bàsquet Calella, Boet Mataró. Que començarà amb una miqueta de retard. Amb aquesta pròrroga. Comença la pròrroga, pilota pel Minguella. Franquesa amb la pilota. Salix, pressionat per Cristian Serra. Salix s'aixeca, anota, dos puntets. Paco García que demanava passes.
60-62. Ferran Valls amb la pilota, pressionat per Salix. Amor. Amor, intenta la penetració, tot ni Bravo, el triple que no entra, el rebot per Sergi Pedemonte, pilota per Ferran Valls, Cristian Serra, Toni Bravo, David Amor, a perímetre, Sergi Pedemonte, s'aixeca, dos puntets més, 62 iguals, 4 minuts pel final d'aquest temps extra. Pilota per Franquesa, pressionat per Ferran Valls, Salix, pressionat per Cristian Serra, el bloc de López, Cristian Serra, Martorell, Domènech, a perímetre, s'aixeca, no entra, pilota per Ferran Valls, que corre, pilota per Cristian Serra, anota! Paco García que demana la transició ràpida a la defensa, 64-62. Franquesa la deixa cap a López, que s'aixeca, dos puntets més. Una altra vegada empatats, 64 iguals. Pilota per Ferran Valls. Pilota per Toni Bravo. Ferran, a línia de triple. Bravo. Pedemonte. Ferran Valls, que s'aixeca de triple. No anota el rebot, se l'endú. Franquesa per la pilota. Martorell. Pilota que recupera el club a Circalella. Ferran Valls, Cristian Serra. Valls. Toni Bravo, de triple, anota, triple de Toni Bravo, 67-64. Déu-n'hi-do quin partit. 67-64, 2:40 pel final d'aquest temps extra. Pilota per Salix, López s'aixeca, no anota. Compte que s'ha pogut fer mal Domènech, que ha quedat estès a terra, es queixa del turmell dret. Es queixa Domènech, fa cara de dolor. S'aixeca Domènech amb dificultats, Pedemonte que parla amb ell. Va una mica a coix Domènech. Hi ha canvi entre Toledo i Domènech, que va amb dificultats cap a la seva banqueta, van dos companys a ajudar-lo. I Paco García que s'interessa pel jugador del Minguella. El joc aturat. Quan resten 2:34 pel final, 67-64. Pilota per Ferran Valls. Pedemonte. Bravo. Ha trepitjat la línia de fons. És pilota pel Minguella. Transició defensiva del club bàsquet Calella que es col·loca. Posa la pilota en joc Franquesa. Puja la pilota Franquesa, la deixa cap a López. Franquesa a la línia de triple. Aquest és Martorell, pressionat per Sergi Pedemonte. Toledo. Franquesa. Franquesa intenta la penetració. Jugada cap a López, no, la talla molt bé. Sergi Pedemonte la recupera. El club bàsquet Calella, la pilota per Ferran Valls. 1:48 pel final, 67-64. Queda molt partit encara. Pilota per Pedemonte a l'interior de la zona. El gir i el llançament que no entra. Pilota pel Minguella. Salix. López. Salix. Franquesa. Pressionat per Sergi Pedemonte.
El triple de Franquesa no anota, el rebot se l'endú. Tot i sense cap dificultat. I estem a punt d'entrar a l'últim minut d'aquest temps extra. Anem a veure què passa. Queda moltes coses encara. Poden passar moltes coses. Demana jugada, Ferran Valls. Ferran Valls busca la falta. Són dos tirs lliures, molt ben buscada la falta de Ferran Valls. És la segona falta. Cinquena falta, perdó. Cinquena falta de López. Entra la mopa, el terra està mullat, joc aturat, quan resten 59 segons, 73 dècimes, 67-64, i dos tirs lliures per Ferran Valls. Pot ampliar distàncies Valls. Primera nota. Més 4, 68-64. I el segon també anota. Més 5, demanen temps mort, demanat per l'entrenador del Minguella. Anem a veure què diuen els entrenadors, en aquest cas Paco García. Queda un temps molt, ens queda tots els blocs directes que vagin aquí, farem canvi d'home. Canvi d'home. Canvi d'home. I cridem, canvi. És igual com us quedeu, no m'importa. No, encara que en Toti es quedi amunt de... És igual, aquí ja l'ajudarem. Si jo em quedo aquí amunt de gros, aguanto i ja venen les ajudes. Però no vull anticipar, eh? Buscaran, buscaran el calvo que tiri. No, no, si tens per la quinta. Ah, ja l'han canviat? Senyors, senyors. Importantíssim, importantíssim que no ens despistem en els canvis en els blocs. Aquest rebot val or. Vull la pilota un dels dos i assegurem la sortida. Vale? Assegurem la sortida i els atacs els juguem només 4. Perquè és fàcil donar bola a un pivot. I a partir d'aquí generarem joc. Va, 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 va. Doncs Paco García, que demanava, explicava la seva jugada als seus jugadors. Posarà la pilota en joc Franquesa. La jugada no els ha sortit bé, demana calma Paco García. Pilota per Toti, pilota per Ferran. 50 segons pel final, 69-64. Pilota per Pedemontes, Toti. Ferran Valls, deixen córrer el temps, demanen jugada. Toni s'aixeca de triple, no anota el rebot, falta. Falta de David Amor. És la segona falta d'Amor, seran dos tirs lliures pel Minguella. ...33-51 pel final. 6-9-6-4. Tirarà Toledo. Primer tir lliure que anota. I el segon tir lliure, que també anota. Temps mort demanat per Paco García, que esgota tots els seus temps morts. 33-51, 6-9, 6-6.
la que pot ser l'última jugada del Club Bàsquet Calella. Escoltem. Doncs el temps mort de Paco García, que ja ha esgotat els seus minuts reglamentaris, més el del període extra, posarà la pilota Toni Bravo. Resten 33-51 pel final, 6-9-6-6. Queda partit encara. David Amor, Toni Bravo, 2 contra 1, falta. 2 tirs lliures. Falta de Toledo, que és la seva 5ª falta. 5ª falta de Toledo, que també se'n va a la banqueta. I 2 tirs lliures per Toni Bravo, que pot ampliar distàncies. Primer, no anota. 6-9-6-6, 28-95 pel final. El segon, que sí, anota, 70 més 4. Resten 27 segons. Ara, franquesa, que no ha anotat el rebot, que se l'endú Toni Bravo. Últim atac, 17 segons, perd la pilota Ferran Valls. Pilota per franquesa, cistella. 70-68, 11 segons. Pilota per Sergi Pedemonte, que anota, 72-68, 6-85 pel final. I senyores i senyors, el partit que s'acabarà. Franquesa de triple, no anota, un segon, final. Final del partit, victòria treballada del sènior masculí, Fundació Miquel Valls, 72-68. Els jugadors que es saluden. Déu-n'hi-do, quin patiment. Quins partits que estem visquent. Es saluden els jugadors. Abraçada dels dos místers. I el crit de victòria. Aplaudiments per part dels jugadors, al públic assistent que ha donat suport al primer equip del sènior. Àlex, victòria treballada, patiment? Patiment, ja us ho poníem, ja sabíamos que el partido iba a ser duro. No hemos podido imponer nuestro ritmo en ningún momento. Hemos jugado prácticamente a su nivel, a su ritmo y no imponiendo nuestras bazas, que era jugar el juego interior, jugar sencillo. Hemos perdido una de balones increíbles, rebotes ofensivos, le damos 3-4 opciones hasta que prácticamente la metían. Por suerte al final, bueno, una racha de triple nos ha puesto delante y bueno, al final ha sido un cara o cruz, la verdad. Hemos tenido la suerte de meter nosotros y no ellos, pero bueno, la igualdad ha sido tremenda, bueno, ya lo habéis visto. Us ha costat, sobretot els dos primers quarts, aturar el joc ràpid, que abans d'aquesta transmissió fora de micro ens ho comentaves, que era un equip que jugava la circulació molt ràpida. Sí, era un equipo que prácticamente jugaban sin pivots, jugaban con 4 exteriores, solo con una referencia interior, que por cierto lo hacía bastante bien. Y claro, a nosotros nos cuesta, porque nosotros jugamos con 2 pivots y la verdad es que hemos ido todo el rato detrás. La defensa no la hemos podido ajustar bien, la defensa siempre defendíamos a 1 metro y ellos jugaban muy fácil. La verdad es que
El equipo grande, el equipo bueno parecían ellos. Nosotros íbamos pendientes de lo que ellos iban haciendo. Sí que nos ha costado mucho. Por suerte, tercer cuarto se ha empezado mejor. Nos hemos acercado un poquito más en lo que es la defensa. Se ha mejorado la defensa. Nosotros en el ataque no tenemos mucho problema, pero sí en defensa. Tenemos mucho trabajo por delante en defensa, porque si no es que es muy complicado. Ahora ya pensar en el primer partit. Bueno, el próximo partido, me parece que semana que viene descansamos porque se retiró el Lloret. Y sí, trabajar sobre todo la defensa, la intensidad y el ser más regulares, porque vamos a tirones y solo cuando nos vemos dos abajo, cuando realmente empezamos a jugar bien. Molt bé, doncs Àlex Muñoz, moltíssimes gràcies. Venga, pues nada, nos vamos viendo. Venga. Doncs les declaracions d'un dels místers del primer equip del Club Bàsquet Calella, l'Àlex Muñoz. Nosaltres ho deixem aquí, deixem aquesta transmissió amb aquesta nova victòria, amb aquesta nova pròrroga. 72 a 68, nova victòria pel Club Bàsquet Calella, Fundació Miquel Valls. Com dèiem, nosaltres ho deixem aquí, però la jornada de bàsquet al pavelló continua. Ara juguen Cadet A Interterritorial contra el Buet Mataró. Tots els resultats el proper dilluns al programa La Banqueta amb en Badó i Xart. Moltíssimes gràcies i fins la propera.